del Mundial a República m'espero aprendre. És una experiència, la meva primera experiència a FIFA, molta il·lusió, m'espero aprendre, conèixer, sobretot crec que ja ho vaig dir, conèixer a les àrbitres d'altres confederacions, no només de la UEFA. Fa molta il·lusió que vingui gent de la CONCACAF, de la CONMEBOL, fins i tot crec que hi ha un assistent d'Emirats Àrabs. Tinc ganes de comparar diferents experiències entre països i cultures i moltes ganes d'aprendre. A mi em fa molta il·lusió anar representant un país que mai hem sigut amb alguna cosa així, perquè sempre em demanen, no? A UEFA ja més o menys tothom sap on està Andorra, però estic bastant segura que allà on vaig no sabran. Sempre em demanen si forme part d'Espanya, si forme part de França, i he de recordar que som un país independent, i em fa molta il·lusió, sempre vaig amb fotos a Andorra, els ensenyo el Roc del Quer, els ensenyo els miradors i tot, i de veritat que vaig molt orgullosa de venir des de casa. Un país tan petit i dius que estic fent jo aquí, no? Sí que és veritat que després estàs allà i veus que són gent de carn i ossos, són com tu, les proves físiques les passes com tots, els exàmens els passes com tots i després les notes dels partits internacionals, doncs tens bona nota, però no pots evitar una mica... no em puc creure que estigui aquí, no? Jo ja no sé quants somnis de nena petita he tatxat aquest any, sincerament, perquè lo d'un Mundial no m'ho imaginava, ni sub-17, ni sub-15, ni sub-13. No m'imaginava poder estar dins una llista tan petita com és la d'un Mundial i per mi suposa... És que no puc arribar... Això no puc arribar a considerar una feina. Per mi és un somni complet, darrere un altre, l'únic que puc sentir per dins és gràcies a l'equip, al meu equip d'aquí de l'arbitratge, a la federació, a tot el suport del darrere. L'únic que sento tot el rato és que em sento molt agraïda.